Tornem a ser aquí amb el taller de memòria. Molt bon dia, Gemmaca. Què tal? Com va? Com va aquesta segona fase? Que tenim moltes més coses per fer, que amb aquest temps tan meravellós que està fent podeu gaudir dels passejos, de tot. Me n'alegro moltíssim, perquè després de tant temps, no?, ficats a casa, això també ens feia falta a tots, però amb les mascaretes, amb la precaució, perquè encara estem provant a veure què passa. Vale? Bueno, de moment, com que encara jo no puc tornar al local, doncs continuem fent els vídeos i, com sempre, seguim les pautes dels dies, no?, dels tallers corresponents. I avui, dimecres, toca el taller de memòria, vale? Durant tot el dia. En aquest vídeo, bueno, ja us he anat compartint al WhatsApp les solucions i compartiré més exercicis també per aquesta setmana i en aquest vídeo estarà tot junt, com sempre, vale? Doncs dono pas primer a les solucions de la setmana passada, que per ser superbé, que les heu fet molts, me'ls heu enviat pel WhatsApp de grup. Bueno, de vegades m'envio imatges de la llibreta i tot això, però bueno, com sigui, de la manera que sigui, l'important és que participeu i li doneu feineta a la ment, vale? Doncs res, ja dono pas primer a les solucions i després ens tornem a veure per ajuntar els exercicis d'aquesta setmana. Bueno, que vagi molt bé i fins després. Mua. I comencem amb les solucions dels exercicis de la setmana passada. Primer de tot, les solucions dels exercicis de vocabulari. Comencem, l'exercici era primer de noms d'animals. Hi havia peixos, animals amb ales i animals amb potes. I aquí teniu uns quants exemples, però vosaltres haureu posat diferents, no passa res. Teníeu un tauler havíeu de posar mobles, ciutats, peces de roba i cantants. I aquí també teniu un llistat, però vosaltres haureu posat diferents i no passa res. El següent exercici era de definicions. Jo us donava la definició concretament i la primera lletra de la inicial de la paraula i vosaltres havíeu de completar. Per exemple, us dono la primera, diu porció de costa de poca inclinació formada per acumulació de sorra o per altres materials detrítics. I era la platja. I així totes mireu-les bé i les apunteu, a veure si les teniu bé. Al següent exercici hauríeu de dir que tenien en comú les següents paraules, o sigui, la categoria de què són. Per exemple, el blanc, el rosa i el blau són, en aquest cas eren colors. Repasseu bé, perquè hi ha un munt, ara no us diré, però pareu el vídeo i comproveu, vale? El següent exercici era de paraules compostes i teníeu dues columnes. En una estava al principi de la paraula i a l'altra havíeu de trobar la segona part, que es fa la paraula composta. Per exemple, lleva amb taps, tela amb aranya, boca amb moll, sord amb mut. Així mateix, pare llamps, pèl roig i migdia. Ara us passo a donar la solució d'identificació d'un personatge famós que teníeu aquí en una fotografia i preguntava quin personatge és. Doncs és Pablo Picasso. I bueno, a mi em ve records del Guernica, no? Quan era petita i estudiava, me'l van ensenyar. I a què es dedicava? És un artista, en concret, un pintor que té molts quadres molt xulos. Bueno, suposo que això segur que ho heu sabut. Ara iniciem una altra part de solucions d'exercicis d'atenció i havia primer un exercici d'animals, que havíeu de mirar una imatge durant un temps i després dir els nombres dels animals que us en recordàveu. Aquí teniu tota la llista, vale? Però això és cadascú el que se'n hagi recordat.
Després teniu dos exercicis de trobar les diferències, ¿vale? I bueno, i aquí, si mireu, la primera hi havia 5 diferències, i ja podeu mirar-lo aquí bé, i a la següent hi havia una altra que era de 7 diferències, ¿vale? Mireu bé i bueno. En aquest exercici hauríeu de trobar si eren iguals o diferents els llapisos que hi ha a la imatge, ¿vale? I encerclar els que eren iguals. I després contestar les preguntes. Les preguntes deien quins llapisos són iguals als del model, quants, perdó, i eren 10, i diferents n'hi havia 5. Al següent havíeu d'associar les imatges que hi ha de persones amb els números que tenen a sota. I havien a sota del mateix exercici hi havia imatges i havíeu de col·locar el número que li corresponia. I aquí teniu la solució. En aquest era un joc de bingo, ¿vale? Tenia un possible cartró, no? I amb uns números i havíeu de buscar i bueno, aquí teniu la solució. I no hem fet bingo, no hem fet. Ja donem un pas a solucions d'exercicis de càlcul. Començaven amb operacions matemàtiques que eren de sumes, restes, divisions i multiplicacions. I aquí teniu pues, totes les solucions i els resultats. Pareu el vídeo i mireu bé. Aquest exercici era de càlcul mental, perquè per fer ràpid, era, per exemple, 23 més 5 i així anar fent, seguint les fletxes, i, bueno, i el resultat era 30 i, bueno, pareu el vídeo i mireu bé. L'últim exercici era un problema matemàtic d'euros i ens preguntava quina moneda faltava aquí i llavors, és la de 2 cèntims, i el resultat al que sumen és 3,86 euros. Sí que podem comprar 2 barres de pa i amb aquests diners podíem comprar, per exemple, una docena d'ous, un paquet de clínex, xampú, pasta de dents, un quilo de pomes, ¿vale? I els diners que em fan falta per arribar fins a 10 euros, fem la resta, i són 6,19 cèntims, 6 euros amb 19 cèntims. Ja torno a ser aquí. Com han anat aquestes solucions? Les heu apuntat totes? Ara donem pas, com sempre, als exercicis per aquesta setmana. I, torno a repetir, però que no està de més, que us dono temps per agafar una llibreta, un paper, un llapis, una goma, un bolígraf, com més us agradi, i aneu apuntant, aneu parant el vídeo, fent un exercici, després un altre, i així. Hi ha exercicis que pot ser, com que no és una o sigui, no som com abans, no?, que teníem les fitxes i tot, però presteu-los atenció i sempre podeu dir, per exemple, si són de les diferències, la cua de, jo què sé, de la vaca, o sabeu? O sigui, donar referències, ¿vale? Ja que no es pot anar a apuntar. Jo després a les solucions sí que ho faig perquè es pot fer amb ordinador, però feu com podeu. ¿Vale? El cas és que us fixeu, si no les voleu apuntar tampoc, no... és millor per vosaltres, però si no, no passa res. Però que els feu, que és molt important. Continuar activant la ment, perquè ara ja sí que podem caminar i tot això, però també hem de fer exercicis mentals. Continuar treballant aquesta memòria. ¿Vale? I doncs res, ja dono pas a aquests exercicis per aquesta setmana, espero que els gaudiu molt i recordeu-vos que demà, que és dijous, tenim el viatge pel món i anirem a un altre indret que el deixo en incògnita, com sempre, i després demà donaré pistes fins a arribar al lloc on anem aquest dijous, d'acord? Doncs, ara sí que ja dono pas als exercicis per aquesta setmana i un petonet molt, molt fort, que us estimo molt.
Fins després. Adéu.